Aquest cap de setmana, Blanes esdevindrà la capital catalana de motos i altres tipus de vehicles clàssics, amb la primera trobada de vespes i motos clàssiques, a més també de sidecars o mini coopers. La trobada tindrà lloc durant tot el dissabte a la plaça dels Països Catalans i ha estat organitzada de manera conjunta pel grup Salvàtics Vespa Blanes i el Departament de Fires i Festes de l'Ajuntament. Des de fa temps, Blanes volia allotjar un esdeveniment com aquest i finalment es podrà fer realitat. Jo feia anys, 5 o 6 anys que ho volia fer, no? El que passa que amb el Covid van sortir coses, problemes, i ho van deixar estar, no? I un dia parlant amb el Ferran i un altre, no? Parlant de vespes, podíem fer una trobada i mira, i aquí es van engrescar i van començar a pensar això, no? A fer una trobada i agafar idees i mira, i hem lligat amb un festival de música i mira, i després a part de vespes també hem convidat a motos clàssiques i estan contents. Són 12 hores de festival, no? Comencem, diguem, són com dues parts. La primera part és a les 10 del matí, que és recepció, inscripció i almorzar, i la gent que vulgui participar, no? I a les 11:30 sortirem de Blanes, irem cap a Tossa, farem la ruta i tornarem, no? Farem un dinar popular, no? Donarem una entrega de premis, no? I un dinar popular, i a partir de les 5 de la tarda començarà el Festival de Música, no? Jo, la veritat, quan vas començar vas dir, a veure, seria un fracàs, menys de 30 motos seria un fracàs. Si anàvem 40 participants, no? I calculem, ara mateix portem uns 65 inscrits, no? Que han pagat la inscripció, i calculem que tranquil·lament podíem calcular, posar la mà a la taula, entre unes 85 motos. Hi ha bastant d'apassionat, sol han passat bastants apercebuts perquè aquestes motos no corren gaire pels carrers, però, ostres, aixeques una pedra i en surten uns quants. Hem convidat una mica, diguem, a la població dels voltants amb qualsevol tipus de vehicle clàssic que tinguin. Però bueno, avui ja som any 24, per tant, estem parlant que motos clàssiques ja són del 2004 i poder tan clàssiques algunes no són. Però veurem a veure quines motos ens venen. Normalment aquestes motos o restauren bé senceres o acaben donant molts problemes. Llavors, sí, es pot dir que és una afició una mica cara. Hi haurà algunes paradetes de negocis locals, com el Cara B, que vendrà discos, hi haurà les entitats de Vespa, també. Hi haurà el Portobello d'aquí al poble, relacionats amb el vintage, diguem. Sí. La veritat és que és una activitat molt interessant. La gent, realment, qui és aficionat al motor i sobretot als clàssics, s'està molt avançat aquesta afició i s'espera gent d'arreu de Catalunya, de pobles al voltant, però també de més lluny, i la veritat és que crec que és una activitat molt, molt maca i familiar, de vegades. Som un poble, jo dic, amb una riquesa cultural enorme, amb un gran teixit associatiu, i això es nota. La gent vol fer coses i, evidentment, això es nota cada cap de setmana, sobretot des del principis de juny, perquè també hi ha les festes del barri, si no m'equivoco, aquesta setmana són les del Racó d'Emportes, i a partir d'aquí fins ja tot l'estiu. Dins la trobada també està previst lliurar reconeixements a diferents categories, com per exemple a la moto més antiga o a la més simpàtica. Alhora se sortejarà un casc clàssic de la marca Vespa, gentilesa d'un dels establiments que col·laboren, Mateu Motors. I per acomiadar aquesta primera edició, s'iniciaran un seguit de concerts començant amb el grup Brighton 64, seguit del mític grup Los Guateques de Ronnie Lomas, i també es comptarà amb el suport de diversos DJs de Blanes que contribuiran a que la trobada sigui perpetuament animada.